Hola, mis lectores, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Mirad, hoy os traigo una colección muy chula. Es la Escola de Mostres. Esta colección tiene muchos libros, que yo sepa todos en catalán, y es muy chulo porque es especialmente pensado para los primeros cursos de aprender lectura, como primero o segundo, ya que las letras están todas en mayúscula, tienen mucha ilustración y siempre tienen alguna historia de trasfondo. Entonces es ideal para los peques que comienzan en este mundo tan bonito como es la lectura. Así que, si queréis verlo, no os vayáis. L'escola de mostres. Peus grans com gegants. Atura't! No facis cap disbarat. És millor que deixis el llibre tancat. Què cal que estiguis ben alerta? A l'escola de mostres ja és oberta. Avui els mostres fan una carrera. Han de ser ràpids per no quedar enrere. És un dia per gaudir i somriure, tot fent l'esport a l'aire lliure. Però en Pere té un greu problema. Té els peus molt grans i sempre ensopega. L'última cursa va ser un bon nyap. Es va entrebancar i va caure de cap. Cames i peus fet un embolic. Pum, pim, pam, i ell plorant davant dels amics. On és ara en Pere? Vosaltres l'heu vist? Amagat rere l'arbre, sol i molt trist. Els mostres volen que surti a jugar, però ell prefereix quedar-se allà. Ahora llamará a mi madre. Veniu al pou. La Joana ha Porque me está llamando, caigut. pero estoy No haciendo un podem vídeo. perdre ni un sol minut. I el pou és fos i la Joana té por. Ajuda'ns, Pere, que tu ets el millor. S'aixeca ràpid i ve volant. Ja es pot veure el seu peu gegant. Ella hi confia, tot anirà bé. Agafa'm la cama i jo et salvaré. Tots els mostres estan molt contents. És gràcies a en Pere, que és ben valent. I recordaran amb aquesta medalla que si hi ha un problema, en Pere no falla. Si un dia et sents fora de lloc, et veu diferent o perds en un joc, recorda tot el que va fer en Pere i tu també trobaràs la manera. Aprèn paraules noves. Al llarg del llibre aquestes paraules estan escrites en color groc. Les recordes? I catacric, catacrac, el conte s'ha acabat.